Mireia, parla'ns una mica de la importància del joc. Bueno, el joc és plaer, sobretot creativitat, imaginació, compartir, i és un espai de seguretat. Per què? Perquè estàs en un moment que no és real, no és la vida real, sinó que és un moment de compartir amb persones, doncs, una estona de joc, on tu pots experimentar situacions, doncs, de competència, de pèrdua, de guany. Llavors pots experimentar com és la teva reacció. Jo crec que, parlant amb nens, sobretot, aquests moments són hipereducatius, sobretot perquè aquella criatura, si nota que quan perd s'enfada molt, en aquell espai de seguretat i d'intimitat, ell pot treballar aquestes frustracions acompanyat per la persona que està al seu costat. A més, tenint en compte el tema del català, quan juguem també fem servir el llenguatge. Favorir que els jocs estiguin en català ajuda a crear aquest imaginari col·lectiu amb el nostre idioma. Fins fa poc, la majoria dels jocs estaven només o en anglès, o en alemany, o en castellà. I nosaltres el que fèiem, per exemple, amb aquests dos jocs, era, doncs, traduir les instruccions, i les tenim ja traduïdes al català per nosaltres. Però, a poc, veiem que hi ha empreses tan grans com Devir o Ava que ja van traduint al català els seus jocs, cosa que això ens fa molt felices.